Hola, què tal? Molt bona tarda. D'aquí a mitja hora començarà oficialment la Festa Major de Terrassa 2014. Una festa gran que tornarà a combinar tradició i innovació amb 283 activitats. Connectarem d'aquí uns moments amb el Raval de Montserrat en directe per veure quin ambient es respira poc abans que arribi el drac, però abans repassem altres titulars d'aquest divendres 4 de juliol. Avui comença la Festa Major amb 283 activitats que s'allargaran fins dimecres. Canal Terrassa i la Ràdio Municipal ofereixen una programació especial durant aquests dies. L'Ajuntament ha tramitat 250 nous expedients als bancs per tenir pisos buits. El consistori ha alertat dels problemes que suposa el deteriorament dels pisos deshabitats. Aquest dijous a la tarda s'han diplomat en Ciència, Tecnologia i Societat 15 nous estudiants de la quarta promoció i ho han fet apadrinats per l'escriptor Vicenç Villatoro. Doncs la Festa Major arriba amb un ampli ventall d'activitats esportives, algunes d'elles amb molta participació, com la cursa popular. 1.800 atletes entre la cursa d'adults i la infantil i prendran part en aquesta prova, superant així el rècord d'inscrits de passades edicions. Als esports parlarem d'aquesta competició i també de bàsquet. Pedro Martínez, sens dubte, el gran artífex de la gran temporada que ha fet el Gran Canària, ha passat avui per Terrassa. Ha impartit un clínic als jugadors que participen al campus de l'Esfèric, on a més d'alliçonar els joves, ha parlat de l'actualitat més immediata de l'esport de la cistella. I precisament molts dels equips de bàsquet de la ciutat ja tenen pràcticament tancades les plantilles per la pròxima temporada. Aquesta tarda comença la Festa Major de Terrassa. El Raval de Montserrat es convertirà d'aquí a uns moments en el punt neuràlgic de l'inici oficial de la festa. Marxem ara fins allà on es troba el nostre company Quico Simó per veure quin ambient hi ha i com han anat els actes previs a la inauguració oficial, com la baixada del drac o l'encesa del ciri. Hola, Quico, molt bona tarda. Hola, bona tarda, Laura. Què tal, com esteu vivint des d'aquí, des del Raval, l'ambient previ a aquesta inauguració oficial? Doncs mira, Laura, estem ara aquí a Felt encara mitja hora perquè comenci aquest inici oficial de Festa Major. Suposo que sentiu per l'ambient els ministrils del Raval que estan assajant les peces que interpretaran per acompanyar els balls dels grups de cultura popular d'aquest inici de Festa Major. Mentrestant, doncs sí, va arribant gent, els grups ja sobretot ja estan a punt, els gegants ara els veiem que es col·loquen al seu lloc on s'estaran durant tot aquest inici de Festa Major. I el que sí que podem dir és que la Festa Major començarà a les 8, en principi en punt, arribarà el drac, però que hi ha dos actes previs que són els que donen una mena de prèvia de Festa Major. Un és precisament la baixada del drac. El drac de Terrassa, que ha baixat de la cova de Sant Llorenç, com cada any, ha sortit a les 6 en punt, ha fet el recorregut habitual, ha baixat per la carretera Matadepera, el carrer Major de Sant Pere, la plaça del Rector Homs, el carrer de la Creu Gran, el carrer Nou, el carrer Sant Pere, i arribarà per la placeta de la Font Trobada i el Raval. Al llarg d'aquest recorregut va fent parades, i una molt significativa és la que deu estar fent ara aquestes hores, a dos quarts i cinc de vuit, que és un ball molt especial que fan a la Creu Gran, en record a Antoni Massaguer, un dels membres de la colla, i també uns altres 5 membres de la colla que al llarg d'aquests anys han mort. I llavors es fa aquest ball ja simbòlicament a la Creu Gran en record a totes aquestes persones. Doncs ara amb aquestes imatges que esteu veient ara d'aquesta baixada del drac, que com diem, deu estar a l'alçada de la Creu Gran, no ho tenim constància, però sí que deu estar per aquí. Seguim sentint els ministrils del Raval, i el que fem ara també és recordar un altre acte que també s'ha fet a les 6 en punt, un altre acte molt simbòlic, que també veurem a continuació unes imatges, que és l'encesa del ciri. Un ciri en honor dels sants patrons de Terrassa, Sant Pere, Sant Cristòfol i Sant Valentí, una encesa del ciri que el que fa és molt simbòlic per demanar aquests tres sants patrons que ens protegeixin de la pluja, aquesta Festa Major, i que no tinguem pluja, que és el que volem tots en aquests actes. És un acte aquest que es va iniciar fa 34 anys, els va iniciar Rosa Mora i en Joan Martí, i ara, els darrers anys, qui tradicionalment fa aquesta encesa del ciri és en Marc Galí, els bastoners de Terrassa, acompanyat de l'alcalde de Torn, en aquest cas ja Jordi Ballart. Hem pogut parlar just després d'encendre aquest ciri, hem pogut parlar amb l'encarregat dels últims anys d'encendre el ciri, amb el Marc Galí. Escoltem-lo.
perquè la festa la podem fer tots, celebrar tots al carrer, que és una de les gràcies de la festa major, que la majoria d'actes fan al carrer, i la podem fer sense necessitat de paraigües. I, de fet, està garantit que no plourà ni avui, ni demà, ni demà passat, ni l'altre, ni l'altre, ni l'altre. Quan plou és que s'ha apagat el ciri. El ciri és un símbol molt d'església, i aquí el que han fet és treure-ho de l'església i fer-lo del poble. Doncs esperem que tingui raó en Marc i que la pluja almenys no ens acompanyi fins dijous. Dijous, després de Castellafocs, ja pot fer el que vulgui. Aquests dies, si us plau, res de pluja, una mica de núvol sí, que sempre anirà bé, però res de pluja. Laura. Doncs això esperem, Quico, perquè les previsions deien alguna cosa de dilluns, però esperem que el Marc Galí tingui raó i tinguem 5 dies de sol i bones temperatures durant aquesta festa major. Moltes gràcies des del Raval i tornarem a connectar amb tu a final de l'informatiu. Molt bé, fins després. Fins després. Continuem parlant de la Festa Gran i és que aquest matí, com cada divendres de Festa Major, els gegants vells han rebut la visita del perruquer Julián Gijón. Ha passat pel teatre principal per pentinar en Robesa i na Pepona i deixar-los a punt per la seva participació en aquestes festes, que serà d'aquí uns moments. Concretament, seran presents a l'obertura de la festa, a partir de les 8, al Raval de Montserrat, a la cercavila de demà dissabte i a la sortida d'ofici de diumenge. Tot i que el 2010 es van estrenar unes rèpliques dels gegants vells construïdes per Jordi Grau, per Festa Major surten a ballar els originals de 1850. Això sí, amb les estructures renovades. Els nens i nenes que participen al Casal de Cultura Popular que organitzen els Minyons de Terrassa no s'han volgut perdre la sessió de perruqueria. I parlem ara del Pintapedres, una activitat del Centre Ocupacional FUPAR que marca, en certa manera, l'inici de la Festa Major 2014. Es fa al matí, l'entitat col·labora des de fa 12 anys amb la programació d'aquests dies, i el seu taller indica que la Festa Gran de la ciutat escalfa motors. Aquesta vegada han proposat als nens i nenes decorar pedres de riu. Pintar pedres, això és el que proposa FUPAR en aquest primer matí de la Festa Major de Terrassa 2014 al Raval de Montserrat. L'activitat consisteix a pintar i guarnir pedres de riu. Cadascú decideix quins colors, quins ulls, quin nas, fins a crear un personatge. Els nens i nenes de diferents esplais i alguns acompanyats pels seus pares han fet monstres, peixets, cares i fins i tot cotxes. És una activitat molt divertida pels nens, que puguin col·laborar per la Festa Major també amb FUPAR, i és una activitat que fem cada any nosaltres. Vam iniciar perquè crèiem que era una oportunitat per poder intercanviar relació i oportunitat d'activitats amb la gent del carrer, perquè estem com molt predisposats a que arribin les festes aquí a Terrassa. Després d'aquest matí, les més de 200 pedres decorades seran exposades al Centre de Jardineria de FUPAR. Aquesta entitat treballa per a la integració de persones amb discapacitat psíquica i col·labora en la Festa Major, participant en les activitats i elaborant part del material publicitari des de fa almenys 12 anys. A banda d'aquesta activitat de pintar pedres, que ja anuncia que la Festa Major escalfa motors, FUPAR ha confeccionat 5.000 banderes i un miler de banderoles per engalanar finestres i balcons. Aquests articles es poden adquirir per un euro als quioscos i llibreries i els diners recaptats es destinen a la solidaritat, a omplir el rebost. Canal Terrassa Vallès aprofita la Festa Major per oferir als nostres telespectadors una programació especial que començarà aquest divendres en directe des del Raval de Montserrat. Serà a partir de les 8 del vespre amb les primeres activitats, com ara la lectura de pregó i el bateig del Capgròs, aquest programa que presentarà de quins moments Quico Simó, aquest primer programa. També a la mateixa hora de dissabte, a partir de les 8 del vespre, serà Oriol Carreras que presentarà el més destacat de la jornada de Festa Major. Per diumenge, 6 de juliol, tenim el plat fort de la Diada Castellera des de les 12 del migdia amb la transmissió en directe presentada per la xarxa i pel nostre company Josep Maria Codina. La Ràdio Municipal de Terrassa també oferirà una programació especial de Festa Major destacant l'espai de diumenge a les 7 de la tarda conduït per Toni Bernabé des del Raval de Montserrat. I dilluns a les 12 del migdia des del Parc de Vall Paradís, Mariona Tomàs s'encarregarà d'explicar el més destacat de la Festa Major infantil.
L'Ajuntament continua la seva ofensiva contra els pisos buits existents a la ciutat amb nous expedients als bancs. En el darrer any han obert un miler d'expedients per tenir habitatges desocupats. La finalitat de l'expedient no és multar les entitats financeres, sinó donar sortida a l'estoc d'habitatges buits. L'Ajuntament de Terrassa ha obert gairebé 250 expedients més a entitats bancàries per tenir pisos buits. Aquests nous expedients se sumen als 750 que ja ha tramitat des de fa un any. El consistori segueix instant els bancs perquè ofereixin en lloguer social aquells habitatges que porten més de dos anys sense que ningú els ocupi. L'Ajuntament té comptabilitzats 11.000 pisos buits a Terrassa. D'aquests, uns 2.500 estan en mans d'entitats financeres. Des del maig de l'any passat s'han obert prop d'un miler d'expedients. Molts d'ells han tingut les seves al·legacions pertinents. Tres d'aquests casos han acabat amb multes coercitives que poden ser de 5.000, 6.000 i 7.000 euros. 24 multes més estan a punt d'expedir-se. La tinent d'alcalde, Carme Labòria, remarca la utilitat social d'aquesta mesura, gràcies a la qual s'han aconseguit ocupar 400 pisos. Dic que dels 725 expedients que vam obrir, doncs realment ja n'hi ha 400 que ja els hem tancat. Per què? Doncs perquè ens han demostrat que entremig doncs, els han vengut o llogat i alguns altres, 114, que en aquest cas doncs, els han cedit alguns a l'Ajuntament, alguns en el Fondo Social de la Vivienda i altres doncs, a l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Per tant, ja se li dona aquest ús de lloguer social que nosaltres busquem. No? Labòria també alerta de l'estat en què es troben els pisos que queden buits durant molt de temps. Són habitatges que, com que estan desocupats, es van deteriorant cada vegada més. Un habitatge, si no s'ocupa, es deteriora, si no hi ha famílies vivint a dintre, no hi ha persones, i ocasionen molts problemes socials. Per tant, jo penso que aquí és quan les ciutats diem, els ajuntaments diem, no es pot tolerar això, no es pot mantenir, no? Perquè mentrestant es van deteriorant comunitats i no podem permetre'ns doncs, que hi hagi problemes socials, que acabi havent-hi problemes de cohesió, comunitats que no es paguen les quotes, que es van deteriorant tant interiorment com exteriorment. La tinent d'alcalde recorda que l'objectiu dels expedients no és multar els bancs, sinó trobar una sortida a l'estoc d'habitatges buits de la ciutat i subratlla que el que fa l'Ajuntament és complir la llei pel dret a l'habitatge de Catalunya. La UPC ha graduat aquest dijous a la tarda 15 nous estudiants majors de 55 anys en ciència, tecnologia i societat. L'escriptor i periodista Vicenç Villatoro ha estat l'encarregat de ser el padrí de la cerimònia. Sis anys després que la Universitat Politècnica iniciés el Diploma de Ciència, Tecnologia i Societat adreçada a persones de més de 55 anys, aquest dijous a la tarda s'han diplomat 15 nous estudiants de la quarta promoció. I ho han fet apadrinats per l'escriptor Vicenç Villatoro en un acte solemne d'entrega de diplomes en el qual el periodista ha ofert una conferència sobre el coneixement com a motor de la història. Potser el motor de la història, potser el que canvia l'economia i potser el que canvia les idees és la ciència i la seva filla, la tecnologia. En els parlaments s'ha destacat la tenacitat dels experimentats alumnes en la seva aposta per a la formació continuada. L'edat ens ensenya que tot, que la vida, per avançar, cal treballar. Cal treballar, tot costa esforç. En un temps en què es parla constantment de la formació al llarg de la vida i d'oferir possibilitats de seguir creixent a generacions de persones que ja han finalitzat la seva trajectòria professional, però que volen seguir actives, aprenent, actualitzant. Des de l'any 2008 s'han graduat 128 alumnes i 422 estudiants més han fet alguna de les assignatures. El programa d'estudis és obert, interdisciplinari i flexible, atenent la singularitat de l'estudiant a qui s'adrecen els cursos. Per diplomar-se, els alumnes han de superar 3 cursos amb 18 assignatures relacionades amb l'economia, la psicologia, la història de la ciència i la tecnologia o la sostenibilitat. En l'actualitat hi ha 189 estudiants que cursen la diplomatura. La preinscripció pel pròxim curs ja es pot fer a les oficines del campus. L'acte s'ha tancat amb l'actuació de cant coral de la universitat.
La seu de l'Institut del Teatre de Terrassa ampliarà la seva oferta formativa. Ho ha explicat avui el gerent de l'Institut del Teatre, Jordi Roig, al programa L'Entrevista de la Xarxa. Roig ha avançat que serà un grau superior de formació professional per a tècnics en les arts de l'espectacle i que es podria posar en marxa el curs 2015-2016. El gerent de l'Institut del Teatre també ha explicat que està treballant amb l'Ajuntament per obrir el centre a la ciutat i apropar el treball que es fa. I ara hem començat a parlar amb l'Ajuntament de Terrassa doncs, de començar a fer programes conjuntament per apropar diguéssim, les arts escèniques i concretament el teatre i la dansa doncs, en el món educatiu de Terrassa i del Vallès Occidental, diria jo, i també doncs, que alguns tallers dels darrers cursos nostres doncs es puguin mostrar a Terrassa i no només a la nostra seu, sinó que puguin anar itinerant a través d'un projecte comú per la ciutat de Terrassa. Repassem ara l'actualitat esportiva i com cada dia ho fem amb Joan Gutiérrez. Molt bona nit, Joan. Què tal, Laura? Sí, avui comencem amb bàsquet. Amb bàsquet, avui amb l'esport de la cistella i amb un entrenador il·lustre que ens ha visitat avui a Terrassa. Estem parlant d'un dels millors entrenadors de la Lliga Endesa aquesta passada temporada, Pedro Martínez, que ha passat, com dèiem, per Terrassa. El tècnic barceloní ha ensenyat als més joves algunes tècniques d'atac i també ha parlat de l'actualitat més immediata d'aquest esport. L'exentrenador del Gran Canària les darreres 5 temporades, Pedro Martínez, ha impartit aquest divendres un clínic al campus de bàsquet que l'Esfèric està realitzant aquests dies al pavelló municipal de Can Jofresa. El tècnic barceloní ha alliçonat als joves sobre tècniques d'atac, tant en la vessant del passar la pilota com en el dribbling al contrari. Tot i fer una gran temporada amb l'equip canari, cinquè de la Lliga Endesa, i establir un rècord de victòries a la fase regular, 22 en total, Pedro Martínez no va renovar. L'entrenador fa balanç de la seva etapa a Gran Canària i diu que escoltarà ofertes de la Lliga Espanyola, però també de l'estranger. En un principi la idea era de continuïtat, però bueno, això són coses que passen amb el bàsquet professional i ja està, molt content de la meva etapa a Gran Canària, que ha sigut molt llarga i molt bona. Ara mateix no hi ha res, esperant que surti alguna oferta que sigui interessant esportivament. Obert tot. Jo sóc de Barcelona i Canàries estava molt lluny i em dona una mica igual estar lluny, diguem, no? I, bueno, pues obert i entrenar a l'estranger, si és una bona oferta esportiva, pues també ho trobo interessant. Una vegada coneguda aquesta setmana la llista dels 12 escollits per Juan Antonio Orenga, Pedro Martínez també ha fet la seva particular travessa sobre les possibilitats de la selecció espanyola al Campionat del Món. Jo crec que de favorits, evidentment, Estats Units és el favorit número 1, però jo crec que si hi ha algun equip que li pot fer ombra i que pot estar a l'alçada és Espanya, no? Per el que has dit tu, de la quantitat de jugadors que estan a la NBA amb un rol molt, molt destacat. És una generació, la del Pau Gasol, la del Navarro, que ja està en els últims moments d'estar a la seva plenitud, però que encara ho estan, i altres jugadors com el Marc Gasol, el Rudy, el Ricky. Jo crec que bueno, una selecció d'altíssim nivell i jo crec que estaran segur a la lluita per les medalles i tant de bo que pugui ser per la d'or. Al campus de l'Esfèric participen 40 nois i noies d'entre 7 i 16 anys, procedents de l'entitat i d'altres clubs. Doncs com estàvem parlant abans al sumari, pel Festa Major hi ha moltíssimes entitats esportives per aquests dies. Una de les més multitudinàries, estem parlant, és la Cursa Popular. Una cursa popular on arriba la 35a edició i que serà l'acte central de la commemoració dels 100 anys d'atletisme a Terrassa. Segons ha fet saber l'associació esportiva Mitja Marató, s'ha establert un nou rècord d'inscrits amb 1.800 atletes, 1.500 en la categoria absoluta i 300 a la cursa infantil. Recordem que aquesta última començarà a les 8 del vespre i mitja hora més tard serà el torn de la cursa gran. Serà la sortida i arribada a la plaça de Ricard Camí. I no només estem parlant del tema de la cursa popular, sinó que també, evidentment, que hi ha moltíssimes altres activitats. Recordem la pedalejada, que tindrà lloc demà al matí. També tindrem el Ciutat de Terrassa de Tiramar, també el bloc d'escalada
com sempre diem, Laura, moltíssimes activitats esportives on els ciutadans de Terrassa es poden apropar i disfrutar no només de la part competitiva, sinó també de la part més social d'aquests dies. I tant, i tant. Molt bé, doncs gràcies, Joan. Vinga, ens retrobem a veure la setmana que ve. Dimarts estarem per aquí ja. I bona festa major. Igualment. Que vagi bé. Adéu. Tornem a connectar en directe amb el Raval de Montserrat, on d'aquí a no res es donarà el tret de sortida oficial a la Festa Major d'aquest any. Molt bona tarda, Quico, una altra vegada. Hola, Laura, bon dia de nou. Bona tarda, vaja. D'aquí uns moments comença la festa i tens amb tu una de les persones, un dels músics que animarà i posarà doncs, la banda sonora, no?, aquest inici de festa. Exacte, sí, perquè aquí de fet sempre parlem dels grups de cultura popular que actuen avui, Dracs, Gegants, Nans i Bastoners de Terrassa, però la festa d'avui no seria tal si no n'és acompanyada de música. En aquest cas, la majoria de balls no són interpretats pels propis grallers, alguns sí, però la majoria són interpretats pels ministils del Raval. I ens acompanya, com deies, un dels seus components, en Carles Jongueres. Carles, bona tarda. Molt bona tarda. Teniu tot a punt? Sí. Tot a punt. Tot a punt. De fet, ja fa anys que toqueu aquest, aquest inici de Festa Major. Es viu cada any de manera diferent o com ho teniu, això? Bueno, home, sempre hi ha l'emoció d'alguna novetat, de la del cap gros per descomptat, algun ball que a vegades es canvia, depèn de la colla, i ja està. Recordem a qui ens està veient que en Carles és cap gros de l'any 2004. Com recordes? Ara farà 10 anys, justament. Sí, sí, com recordes sí, aquell, sí. Aquell moment? Home, amb molta emoció, perquè, clar... Estava a la plaça. I en el moment que descobreixen el cap gros i veig que sóc jo, va saltar el cor. Molt bé, ara et veiem cada dos per tres, et veiem ballant, eh? No et veiem mai, jo no t'he vist mai ballar en persona, però amb cap gros, si veiem quan et veiem, algun dia, algun quan dia, veiem ballar. Aquest any, per això, és molt especial per vosaltres. Feu 25 anys. Com ho esteu vivint? Com a grup estem fent 25 anys. Bé, vull dir, com arribar fins aquí, doncs costa. I estem molt contents d'arribar-hi i de que puguem continuar tocant uns quants anys més. Música tradicional que, d'altra banda, s'està recuperant, estan sorgint molts grups, no? Sí, en aquests moments, per sort, a Terrassa, a més, hi ha diversos grups de música, vull dir que, i grups que acompanyen a les colles. Molt bé, Carles, doncs moltes gràcies per poder estar amb nosaltres aquests minuts, que ja sabem que d'aquí 4 minuts hauràs d'estar ja tocant la primera nota gairebé, just després d'acribir el drac. Gràcies, Carles, i bona festa major. Gràcies, igualment. I doncs mentrestant doncs, sí que veiem la gent que va acabant d'arribar, els grups ja fa estona, Dracs, Gegants, Bastoners i Nans que estan als seus jocs, les dues parelles de gegants plantades, i el balcó de l'Ajuntament també ja es va omplint de gent. De manera que d'aquí, Laura, d'aquí 7 minuts, 5-7 minuts, tornem a estar aquí ja amb aquest directe i amb aquesta intriga, amb aquesta incògnita de cada any, que és la descoberta del Cap Gros, que sabrem, com cada any, suposo, que cap allà pels vols de 8:45. Moltes gràcies, Quico, i ara, com dèiem, a les 8, a partir de les 8, el nostre company conduirà aquest programa especial, no se'l perdin, que els oferirà Canal Terrassa, amb tots els detalls d'aquesta inauguració de la festa al centre de la ciutat i amb la descoberta del Cap Gros 2014. Nosaltres ens acomiadem aquí, us deixem amb aquest programa especial i recordeu que durant tot el cap de setmana hi haurà programació especial, de fet, fins dilluns, fins dimarts. També els deixem amb una sorpresa relacionada amb la imatge d'aquesta casa. Que passeu un bon cap de setmana i una bona festa major. Que vagi molt bé.